Vaig ser bastant breu. Jo soc el Lluís, soc de Tarragona, fa molts anys que edito Wikipedia i avui, tot i que jo també he portat projectes amb la URB, en aquest cas amb la Facultat d'Educació, avui parlaré de WikiArts, que és un projecte molt concret, molt específic i que treballa amb el que seria escoles d'art. Vale? Seria com una col·laboració entre dos projectes molt potents de la comunitat Wikimedia. Per una banda hi ha el GLAM, que són galeries, llibreries, biblioteques, arxius, museus i altres administracions típiques de fonts naturals del coneixement, i el que seria pues, el que fem una mica i els projectes que ens han estat explicant d'educació. No? Llavors intentem barrejar les dues coses, interseccionar aquestes dues iniciatives que totes dues han estat molt exitoses, i les intentem vincular amb tot el que serien entitats de la zona. No? En aquest cas, doncs, jo he treballat amb l'Escola d'Art i Disseny de Tarragona i amb el Museu Nacional Arqueològic també de Tarragona. Vale? Llavors, les escoles d'art, igual que les MOOC, estan aquí entre el mig camí, són educació superior, no són instituts, tampoc són universitats, però bueno, hi ha moltes diversitats de cursos, des de joieria fins a projectes de disseny 3D, però nosaltres vam estar treballant amb alumnes d'un grau d'il·lustració. Vale? I sí que és un camp on no hi ha moltes experiències prèvies. Vale? I treballem bàsicament amb un triangle conceptual on posem l'estudiant al centre del projecte. Vale? Per una banda, hi ha el professorat del centre, vale? Que, com bé sabeu, doncs, bueno, li fa tot el que és un seguiment, un assessorament, una ajuda tècnica, una orientació amb qüestions gràfiques, amb decisions que ha de prendre l'estudiant. Per l'altra banda, hi ha els assessors experts en una temàtica concreta, vale? Que introdueixen l'alumne en el tema que haurà de treballar, aporten documentació, aporten fonts i segueixen durant tot el procés de correcció i validació final de la feina que fan. Vale? Per l'altra banda, hi ha els wikimedistes, els wikipedistes, els voluntaris, vale? Que ajuden en el que seria pues, totes les tasques i tota la feina al voltant de llicències, de formats, també enllaçar amb la comunitat wikipedista i acompanyar durant tot el procés. Vale? Bàsicament tenim tres propòsits d'utilitat. Ara jo us explicaré el primer, que seria cobrir els buits d'informació. Vale? Està molt enfocat en el que seria il·lustració científica. Com us podeu imaginar, en una enciclopèdia lliure, que funciona amb llicències lliures no comercials, obtenir il·lustració científica de qualitat per il·lustrar articles tècnics és bastant complicat. Vale? No és una cosa que ens sobri, precisament. Tot el material que es genera, es publica a Wikimedia Commons. Vale? Pels que no conegueu Wikimedia Commons, doncs és, ja s'ha explicat, però bueno, és el repositori multilingüe i de tot tipus d'arxius multimèdia, no només imatges, sinó, doncs, ara ho hem vist, sons, vídeos, reproduccions 3D també, hi ha molts tipus, i que ara mateix ja està per sobre dels 59 milions de fitxers, vale? O sigui, un volum molt important, i que es poden publicar i es poden fer servir per la Wikipedia, però penso que també és molt interessant que es puguin fer servir per molts altres projectes educatius o culturals o del tipus que sigui, perquè realment el volum de material que hi ha és molt important. Llavors, quin contingut podem trobar a Wikimedia Commons? Si no estem molt familiaritzats, podem trobar fotografies que alliberen o il·lustracions que alliberen els propis autors que fan aquesta fotografia, també en això, en el que estem dient, llicències lliures compatibles no comercials. Tenim col·laboracions amb entitats, amb museus, amb arxius, que tenen grans volums de material i que alliberen aquest material perquè sigui accessible pel públic. Això ha estat un canvi de mentalitat molt important que hi ha hagut en els últims anys i que ha estat molt positiu, no només per la Wikipedia, sinó per la societat en general. Obres que estan en domini públic, molt important.
en molts casos ens trobem amb obres que són, que estan en domini públic, però que les tenen molt ben custodiades les entitats i que a vegades s'ha doncs, d'anar a picar la porta perquè et cedeixin allò que està en domini públic i no volen cedir. Llavors ja entrem una mica en el que seria domini públic d'il·lustració científica, vale? En aquest cas històrica, però que ja ens apropa una mica a l'objectiu del projecte. Vale? La il·lustració científica, com us dic, és molt interessant per un projecte com la Wikipedia, on la majoria d'articles és text, i a vegades amb una imatge doncs, es aconsegueix explicar molt fàcilment quin concepte estem tractant. Vale? Això seria un exemple d'una imatge de Wikimedia Commons, en aquest cas un exemple del cargol. Com us dic, és multilingüe, per tant, tots els numerets aquests es poden traduir d'una manera molt més fàcil perquè siguin interpretables per qualsevol usuari en la seva llengua materna. Clar, què passa? Aquí necessitem productors d'aquest tipus d'il·lustracions amb coneixements per saber fer aquest tipus de material i amb voluntat de voler-lo alliberar, que no és fàcil. Llavors, quins buits intentem omplir nosaltres des d'aquest projecte WikiArts? Una part molt important, persones, en aquest cas un autor, però també filòsofs, polítics, dones que han mort i que no trobem o no hi ha manera d'aconseguir una fotografia d'aquesta persona amb una llicència lliure i per tant doncs, es demana un estudiant d'il·lustració, doncs, per exemple, que faci un gravat o un dibuix de com era aquesta persona. Personatges de ficció notables, això queda com una mica un buit en les lleis de drets d'autor. Es permet aquest tipus de reproduccions, es considera com fan art, no? I que és una obra derivada que no té fins comercials i que per tant es permet fer això, que és que si no tinguéssim això no hi hauria manera d'il·lustrar l'article de l'Aragón per Wikipedia. No podem agafar un fotograma de la pel·lícula per il·lustrar i l'article és molt llarg per parlar del personatge. Espècies desaparegudes, espècies extingides, també una part, un buit molt important d'omplir i també no només també s'ha fet amb espècies ja desaparegudes, però també amb altres espècies que no han estat, que encara no estan en vies d'extinció. Biologia, també, tot el que seria il·lustracions d'aquestes que tenen doncs, drets d'autor molt restrictius pels seus autors, doncs hem aconseguit que estudiants aportin contingut d'aquest que és molt valuós per la Wikipedia. Processos com en aquest cas la salinització del Mediterrani, que seria bueno, és un article molt extens i que és certament complexa, doncs, gràcies a un estudiant, diverses il·lustracions. Això després doncs, es va derivar, es va fer una petita pel·lícula, no? Llavors es facilita molt per qualsevol persona que no en tingui ni idea del tema entendre amb unes quantes imatges o un petit vídeo de quin concepte o de què estem parlant. Reconstrucció històrica, també, no només a vegades amb un quadre o amb un gravat no es dona suficient informació com el color de l'uniforme o el tipus de pentinat, o què porta la mà, vull dir, hi ha detalls que si no fos per la reconstrucció científica no es podria arribar a produir. Llavors, nosaltres també pretenem ser útils per les activitats d'aprenentatge dels estudiants i els hi volem aportar experiències del món real que moltes vegades en estudiants, especialment d'aquest tipus de graus, els costa bastant de trobar. Estan una mica desconnectats del que seria el món real de lo que fan. Llavors, hi ha diversos mètodes d'aprenentatge que tenim en compte per a ells. Com que estan treballant amb professionals de museus, amb professionals de la biologia o amb assessors d'alt nivell, doncs reben un munt d'informació que els és molt valuosa, vale? Per altra banda, ells han de fer una recerca i s'han de documentar en el tema que il·lustraran, vale? Perquè al ser un tema científic han de ser fidedignes, vale? I per tant han de fer tota una feina d'anàlisi i també els fem mirar doncs, el que serien altres obres, com les que hem vist abans, que hi ha a Wikimedia Commons, perquè prenguin doncs, certes referències de com està fet. Vale?
Dins de tot això, també els introduïm en el que seria la comunitat Wiki, perquè ens trobem que si només fan una il·lustració, doncs queden molt desconnectats de les dinàmiques de la Wikipedia, que en canvi si fas un article, doncs, si no t'agrada, t'hi acabes trobant que algú t'aborra, o algú t'afegeix, o algú et treu. Llavors, els hi hem fet certes tasques prèvies a l'encàrrec d'il·lustració, com podria ser, doncs, tenen molts coneixements de Photoshop o programes d'aquests, i els hi fem doncs, que agafin petites tasques que hi ha, doncs, escolta, necessito que em canvies aquesta paraula per no sé què. Doncs hi ha un munt de voluntaris wikipedistes que necessiten petits canvis en imatges gràfiques i que aquests estudiants en 5 minuts t'ho fan i ho afegeixen. Vale? Llavors hi ha un procés de debat i enriquiment amb altres wikipedistes que la majoria de vegades és positiu, però també ens trobem amb situacions que segurament els que han treballat amb la comunitat wikipedista a vegades doncs, no és fàcil, s'esborren les coses, s'ha de tornar a intentar, s'han d'enviar missatges. Això també enriqueix els estudiants en el seu procés d'aprenentatge i es familiaritzen amb conceptes com per exemple doncs, llicències lliures que la majoria no n'han sentit a parlar o els queda una mica lluny i bueno, doncs, molts altres conceptes relacionats amb el món de l'il·lustració, amb el món del format, amb el món de l'ordinador, i amb molts que estan doncs, molt centrats en tot el seu tema de dibuix i que els costa traslladar al món real. Llavors, com ho fem? Com fem nosaltres totes aquestes tasques que tenen? Vale? Nosaltres fem xerrades explicant què és Wikimedia Commons, donant a conèixer les llicències lliures, que s'hi trobaran al món real, que les han de fer servir. Tallers també de software lliure, hi ha molt de software lliure específic, sigui Blender, sigui Inkscape, sigui GIMP, vale? S'han de familiaritzar moltes vegades amb aquest tipus de programes que després necessitaran per fer els seus encàrrecs. Exercicis de classe, a vegades pot ser doncs, crear un article molt curtet sobre un tema específic seu que estiguin doncs, treballant a l'aula, que pot ser una bona introducció per després doncs, fer una il·lustració sobre aquest tema. També fem wikimaratons específiques sobre temes concrets que estiguin treballant en profunditat temàtiques. Però el gruix de la feina l'acaben fent en un format de pràctiques professionals, curriculars, que són moltes hores, són més de 300 hores que hem de fer en dos cursos, o també projecte final. Vale? Llavors, en el cas concret de Tarragona, hem estat vinculant l'Escola d'Art i Disseny de Tarragona, el Museu Nacional Arqueològic, i la Miquel Wikimedia. Vale? En el cas de l'Escola d'Art són alumnes de segon d'il·lustració que estan fent les seves pràctiques finals. En el cas del museu, doncs, val a dir que ells hi han dedicat un gran esforç humà i material perquè tiri endavant aquest projecte, perquè ells també veien com se'n podien beneficiar i més endavant ho parlarem. Vale? I per la part nostra, doncs, bueno, tot el que és doncs, el guiatge en els estudiants, en tot aquest procés de conèixer el projecte, conèixer la filosofia Wiki, fer aquestes tasques inicials, registrar-se, aprendre a editar, aprendre a penjar la imatge a Wikimedia Commons, fer durant doncs, bueno, tot aquest seguiment no? amb els experts del museu, amb els seus professors també. I quins resultats hem tingut dins de tot això? Val a dir que no estan tots els resultats, vale? que hi ha hagut, perquè s'han publicat moltíssimes imatges i molt de material que s'està utilitzant. En aquest cas doncs és una reconstrucció d'unes termes que hi ha a Constantí, al Tarragonès. Val a dir que pot semblar una il·lustració bastant genèrica, però que els estudiants van haver de dedicar doncs, moltes hores a aprendre mides de les restes romanes, que, com us podeu imaginar, no són res d'això, sinó que són gairebé quatre pedres allí mal cuidades i que ells doncs, bueno, han hagut de fer un esforç important d'imaginació i de recreació de tot això
amb les mides exactes i més tinguent en compte que el museu, com que això, aquesta il·lustració, doncs ara mateix està a la Vila dels Munts de Centelles, a Constantí, doncs ells volien que es fes una bona feina i per tant eren molt exigents amb els alumnes de que havien de fer doncs, una feina ben feta, una feina fidedigna i un treball científic. Altres imatges, per exemple, una reconstrucció d'una escena de mercat romà que potser pel seu valor no sembla de gran importància, però ens serveix per il·lustrar articles que parlen sobre l'imperi romà o sobre Tàrraco, que són molt extensos i que l'únic material que tenia en multimèdia fins aquell moment eren doncs, quatre fotos de les restes o de les pedres i que en canvi vas a qualsevol altre lloc i de seguida hi ha material interpretatiu del valor que nosaltres no teníem. Llavors, amb imatges d'aquestes, que no són gran cosa, ens serveixen per il·lustrar articles que eren totxos de text que a vegades, doncs, per ser públic, doncs, són poc atractius o no són fàcils d'entendre. Després hi ha una escena, una reconstrucció d'una escena de cacera que pot semblar que no hi hagi molta cosa, però tot el que seria el tipus de cavalls, l'entorn, la vegetació, el color de la roba, no? Quins eren esclaus, quins eren els patricis, llavors hi ha tot un seguit de detalls que pels conservadors del museu i pels experts era molt important que es mantingués exacte i precís, perquè ells també després ho haurien d'utilitzar pel seu museu i per tant volien que fos un treball excel·lent. Llavors, perquè us feu una idea de la dificultat del procés en el que es trobaven els alumnes, a partir d'aquesta peça, només i únicament d'aquesta peça, van haver de reproduir una estàtua colossal que es calcula que feia uns 5 metres i mig, 6 metres, vale, que estava a on ara hi ha la Catedral de Tarragona. Llavors, clar, hi ha moltes coses que inclús els experts ja t'ho diuen, bueno, suposem que el color de la túnica doncs, era així o que a la mà podia portar la figura de la Victòria. Bueno, al final també són interpretacions, però no és el mateix fer-ho amb experts del tema que no amb voluntaris de la Wikipedia. No? Llavors, la part final, no?, ja seria aquest retorn per a altres projectes. Vale? Hi ha un retorn molt important. Per exemple, això és el Museu Arqueològic, ara està en obres, però quan hi aneu podreu veure que encara hi ha les il·lustracions que van fer els estudiants, estan disponibles, hi ha la peça del dit i hi ha la imatge que va fer la Cristina. Material pels centres escolars, per les seves activitats eventuals, que es segueixen utilitzant. Una exposició itinerant que es va fer, sobretot el projecte Wikiarts, que va, aquest és concretament de la Biblioteca de Tarragona. Tallers explicatius per les escoles d'art, de quin tipus de pràctiques hem estat fent, perquè ens trobem que ja us dic que es troben molt desvinculats del món real professional de l'art i de la il·lustració, del que estan fent ells en els seus centres d'estudi. I per últim, doncs, bueno, aquest dinamisme del projecte Wikiarts, que relaciona parts molt separades i que intenta cobrir unes coses difícils, doncs, crea una gran difusió del projecte cap a la ciutat perquè es genera un contingut d'alt valor i que està disponible en llicències lliures i que per tant tothom es pot reutilitzar. D'aquestes obres se'n poden fer obres derivades, com hem vist amb allò de la salinització, doncs després se'n va fer com una petita pel·lícula, un petit gif animat de tot el procés, o de l'escena de cacera, després es va fer altres escenes. Llavors això també va fer que el museu propi es motivés i prengués la iniciativa i doncs van alliberar més d'una trentena de fotografies, van alliberar tot el seu contingut web, tot el seu contingut dels panells informatius del museu i inclouen doncs, aquesta perspectiva wiki en el seu dia a dia del museu, vale? Que a vegades doncs, costa d'inculcar en certes institucions que bueno, estan una mica en el segle passat i també moltes de les fonts bibliogràfiques i de referència que van estar fent servir els estudiants, perquè abans d'iniciar la il·lustració doncs, ells necessitaven
documentar-se molt en tot el tema, doncs vam poder treballar conjuntament amb la Biblioteca Pública de Tarragona perquè proveís doncs, tot aquest material. Sí, bé. Ja està.